Aquesta és la primera estació pública i gratuïta de recàrrega de vehicles que s'instal·la a Maçanet de la Selva i que s'ha ubicat just davant del pavelló municipal i el camp de futbol. El nou sistema ha tingut una inversió de prop de 12.000 euros, dels que 5.000 han estat subvencionats per la Diputació de Girona. I la idea que portàvem a terme i que hem pogut exercir doncs, és, evidentment, posar-ho en un espai doncs, que s'hi circuli, en un espai que sigui doncs, de trànsit i que fins i tot doncs, permeti venir a aparcar el cotxe i fer altres tasques. I en aquest cas és la primera actuació d'una doncs, llarga actuació que hi ha d'haver al Passeig Sant Llorenç, en el qual doncs, ens hi gastarem 140.000 euros. L'ús del punt de recàrrega es fa a través d'una aplicació per a mòbils que es pot descarregar mitjançant un codi QR que hi ha allà mateix. L'estació, amb una potència de 44 kW, permet la càrrega simultània de dos vehicles de forma semiràpida i amb un temps límit per estacionament de fins a 3 hores. Un dels objectius de la Regidoria de Medi Ambient és el d'aplicar criteris mediambientals en l'estructura general i en el funcionament de l'Ajuntament. És per aquest motiu que apostem per dur a terme iniciatives i accions que tinguin un impacte directe en la millora de la sostenibilitat, com per exemple el foment de la mobilitat elèctrica. En aquest mateix sentit, els pressupostos de Maçanet de la Selva del 2020 i de 2021 també contemplen una bonificació del 30% de l'impost de vehicles per als que són elèctrics.